Montblanc ha tancat aquest cap de setmana la 12a edició de Clicània, amb 10.000 visitants en 4 jornades. Tot i l'alta afluència de públic, es tracta del pitjor balanç de l'última dècada, però la xifra supera les previsions dels organitzadors, tenint en compte el context polític actual, la pluja d'aquest diumenge i que enguany el festival ha tingut una durada de 4 dies i no pas de 5 com l'any passat. El primer cap de setmana va tenir 5.800 visitants i durant el segon n'hi va haver 4.500. El dia amb més afluència ha estat el dissabte 12 d'octubre, amb 3.500 visitants. El Festival del Playmobil ha tornat a omplir així Sant Francesc de públic familiar atret pels diorames o per propostes paral·leles com el concurs del clic amagat pels carrers de la vila medieval. Aquest 2019, les figures de Playmobil protagonistes han estat les que han recreat el seguici festiu de Montblanc. El fet de passejar per la vila ducal ha facilitat que el públic visités el Centre d'Interpretació de l'Art Rupestre, el Museu del Pessebre de Catalunya i les Torres i el Pas de Ronda de la Muralla. En el marc del festival també s'ha celebrat la trobada de gegants i nanos centenaris el primer dissabte, el vermut solidari Projecte Júlies el segon dissabte i l'actuació de la Mulasseta, l'Aligot i el Drac Petit el segon diumenge.